Salutacions a tots els oients de Vilassar Ràdio. Robert Mafa, les vies de so, i qui us parla, Margarida Berneta, obrim Bagul Sardanista, avui darrer programa de la temporada. Ja sabeu, els oients, que a Vilassar Ràdio la setmana propera comença la programació especial d'estiu i Bagul Sardanista en marxa de vacances per tornar a la tardor amb les forces renovades per continuar escoltant sardanes amb la vostra fidel companyia. Però recordeu també que durant els mesos de juliol i agost a la nostra població no hi manquen les sardanes, tots els dijous a les 10 de la nit a la plaça de l'Ajuntament. La cobla que dona el tret de sortida és la Cobla Marinada, magnífica cobla coneguda de tots els sardanistes i amb la que tenim el gust de comptar des de fa ja una pila d'anys, en les audicions d'estiu a Vilassar de Mar. I avui a Bagul Sardanista tindrem també el plaer de conversar amb dos bons amics components de la Cobla Marinada. Comencem per el més veterà, David Estanyol, tenora de la cobla i fundador de la mateixa. Hola David, benvingut una vegada més a Bagul Sardanista. Moltes gràcies. Ens acompanya també l'Albert Fontelles, el flabiol i tamborí de la cobla. Hola Albert, benvingut també. Hola, moltes gràcies. Comptem avui també amb la col·laboració de Josep Laiola, que filmarà l'emissió d'avui. O sigui que poseu cara de guapos, que heu de sortir guapos per la xarxa. Mira cosa lourdes. El David i l'Albert, a part de ser músics, companys de cobla, tenen una cosa en comú, i és que són els arxivers de la cobla. Bé, podríem dir que en David ha deixat de ser-ho després de molts anys i li ha passat el relleu a l'Albert. Què representa això de ser arxivers? És una feina intensa, molt compromesa? Què podeu dir d'això? Suposo que estarà d'acord amb mi. És una feina a vegades molt maca i a vegades molt pesada i dura. Sí? Depèn amb qui tractes. Què diu l'Albert que és l'arxiver actual? El mateix que diu el David. Per una banda és gratificant, perquè pots triar una mica el que més t'agrada i el que no, però per l'altra porta molta feina, sobretot a l'estiu, que és quan més has de lligar tot el repertori de tots els bolos que té la cobla. Tot i així, el David sempre m'ajuda i sempre que tinc algun dubte el truco i sempre li demano consell, perquè és gat vell. Sóc el seu tia. Això, ara fan aquesta broma, l'Albert i el David, que són tiet i nebot, encara que això no és veritat, però bé, a ells els agrada, doncs, a l'Albert li agrada considerar-se el nebot i el tiet i el David ja li està bé ser tiet. Encara com no va dir avi, saps? No ets tan gran com per ser avi, encara. Almenys no avi de l'Albert. Em deu una sardana, per això, mare. Que es digui el meu estimat nebot o una cosa així. Ah, doncs, David... Ja fa dies que me la deu. Home, doncs d'aquí que plegui encara has de posar fil a l'agulla, i aquesta demanda que fa l'Albert. Un diu altre. Sí, home, perquè bé, ja saben els oients de Bagul Sardanista que David és músic i compositor, és un dels compositors de la Cobla Marinada. Doncs a la Cobla Marinada hi ha músics, instrumentistes, que també són compositors, com ara, com dèiem, el mateix David, aquí present. Hi ha també Martí Fontclara i Daniel Navarro, que són els fiscorns de la cobla, Carles Raya, trompeta, i Xavi Pinyol, tibla. I un d'amagat. Ah, teniu un d'amagat? El trombó Martí Villegas, ja composat. Ah, ja ha composat la seva primera sardana, potser? No sé si és la primera, però jo sé que ja ha composat. El que passa és que encara no ha sortit de l'armari. Ah, no és oficial, això. No. Doncs no la podem escoltar, aquesta sardana d'en Martí. No. Doncs escolteu, què us sembla si comencem escoltant la sardana de Xavi Pinyol, que ens parla d'aquest aconteixement que té per aquestes dates a Premià de Mar. Es tracta de la Gresca Pirata, i així és com s'anomena la sardana de Xavi Pinyol, Gresca Pirata. L'escoltem? Sí. Doncs endavant, Gresca Pirata. Gresca Pirata, Gresca Pirata de Xavi Pinyol, que aquí entre el David i l'Albert estaven fent conjectures de veure qui era la cobla que interpretava, però no hem arribat a esbrinar, no? Ara el David m'està mirant malament. No està sempre segur. A la cobla mediterrània, doncs mira, ja ho sabem. Doncs ja està. Mira, David Estanyol, en d'altres ocasions que l'hem tingut aquí a Bagul Sardanista, ens ha parlat del seu instrument musical, de com va començar a tocar-lo,
amb el suport de la seva mare, David, que la teva mare té una mica a veure amb el fet que tu toquessis la tenora? No, sí, bueno, ella em va dir, agafa-la, jo no el coneixia, m'ho va dir ella, però només, és l'únic comentari que va fer, perquè la meva mare mai va voler posar-se a la meva trajectòria, diguem, ni com a mestra, ni després com a assessora de res, no. L'únic va dir això, agafa la tenora que t'agradarà, perquè jo no sabia el que era. Jo havia decidit la trompeta. Bé, però això ja és molt, Bé, el comentari a temps. Sí, molt bé. L'han endevinat. I si no l'arriba a endevinar, m'ha marcat tota la vida. Oh, doncs haguessis canviat, potser ja t'haguessis adonat i haguessis canviat l'instrument. Però bé, la qüestió és que en David és un bon tenora, Fa el que es pot. Molt bé. Doncs, Albert, ara et toca a tu. Com va ser que vas triar el flabiol, aquest instrument tan bucòlic, que és el flabiol? A mi m'agrada molt el flabiol. Bé, jo als 7 anys vaig començar, bueno, als 3 anys vaig començar música a l'Escola Municipal de Música de Solsona i als 7 anys vaig començar flauta travessera i la veritat és que el flabiol no sé ben bé com va anar. Crec que, bueno, a Solsona tenim la festa major, que és la festa en honor a la Mare Déu del Claustre, de Solsona, i allà hi ha una figura que és molt típica, que és el flabiolaire, que acompanya els gegants, que és un element folclòric, vestit amb una túnica, com els antics ministrils de l'època, amb una ploma al cap. I quan tenia 10 anys, doncs, és que no ho recordo ben bé, em vaig apuntar a flabiola a la mateixa escola de música i feia flauta i flabiol, i de seguida vaig entrar a la Cobla Juvenil, Ciutat de Solsona, i vaig estar 10 temporades allà. I bé, una mica d'això, i a més Solsona sempre ha tingut molta tradició de cobla pel mestre Joan Roure, Gené, que bueno, va composar molta obra a Solsona i sempre hi ha hagut una cobla a la ciutat, diguéssim. Com es diu la cobla solsonenca? Jo, la que he estat, que encara existeix, i ja, per exemple, hi toca el tenor al meu germà, és la cobla juvenil Ciutat de Solsona. Ah, molt bé. I antigament hi havia hagut la cobla Ciutat de Solsona, que ja està desapareguda, ara actualment ja no existeix. Molt bé. I, o sigui, que ja haureu pogut endevinar els oients que l'Albert és solsonès. Solsoní. Solsoní, perdó. Solsonenc és de la comarca del Solsonès, o sigui, també soc solsonenc, però soc solsoní de Solsona. Específicament solsoní. I que, bé, fa gràcia això que l'altre dia comentaves, que la Mare de Déu del Claustre és la patrona de Solsona, i a mi em va cridar molt l'atenció que hi ha moltes noies que es diuen Claustre, o Maria del Claustre. La meva àvia, per exemple. La teva àvia, que és un nom que per aquí les comarques maresmenques no es dona gaire, però és curiós, Claustre.